Què tal, nois i noies? Avui us faig fer un joc, d'acord? Serà el joc del 3 en ratlla. Necessitarem 4 pals, d'acord? D'escombra o fregona. Els ficarem així i farem el 3 en ratlla. A part necessitarem 3 mitjons blancs i 3 mitjons negres, perquè hi haurà 2 equips, sí? Per començar el joc haurem de fer 10 jumping jacks i podrem agafar un mitjó, posar-lo al lloc, tornar a fer els jumping jacks i tornar a posar el mitjó. Així, en modo 3 en ratlla. Hem de vigilar a veure a quin costat hem de ficar per tal que no ens deixi de desentrar. D'acord? Us faré un exemple. Veure ja 1, 2 i 3, que és el 3 en ratlla, que és l'objectiu del joc. D'acord, doncs per fer les coreografies heu d'entrar en aquest enllaç que teniu aquí al costat, i d'aquesta manera veureu un munt de coreografies. Jo he triat la primera i la segona, podeu triar les que vulgueu. Espero que us siguin útils i us ho passeu molt bé fent la coreografia. Una coreografia. You're doing good! Segona coreografia. Try
sobretot, recordeu, la setmana que ve tornarem a fer més reptes.